Hola. Hola. Ei! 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 Aquí Headbang escriu informant amb un mocador pel cap De que tenim una molt bona notícia. La notícia és Ei! que poden tornar a gravar Amnèsia. Party time! Bonfire! I bé, vosaltres direu, però si en el primer vlog vareu dir que no podíeu tornar a gravar, perquè el disc dur va petar. Pues no, sóc un pro i m'ho vaig passar fins allà on estaven de Amnèsia. I ara podem tornar a gravar! Tornar a gravar! A partir d'aquí un parell de setmanes mos tornem a posar. ¡Amb bolsín de quesitos! Cuchillazo en el llençó! I bé, a part de donar la notícia de que tornem a gravar Amnèsia, vos volíem donar la notícia que tenim un nou fitxatge en el Headbang Crew. Ell és en Joan Picornell, que li deim PK, i té un canal que vos deixarem per qualque lloc a la descripció, que el seu canal és el PK. Si voleu anar-hi, subscriviu-vos. Like and subscribe! Però aneu-hi! I això ha estat tot el vlog d'avui. Si us ha agradat, like i tota aquesta merda. Au. Pròximament, Amnèsia. Oppan Gangnam Style!